Estem a dins la catedral de Notre Dame, amb el Mercedes. Estem al seu interior. I bueno, hi ha moltíssima gent, és un punt de visita molt interessant aquí a París. I bueno, aquí seguim. Mira, venid conmigo. Això també és molt interessant. Aquí tot és negoci. És molt gran, aquesta catedral, molt maca també. Molta gent. Bueno, l'últim dia a París, demà torno cap a Catalunya.